feliç per seguir vinculada al club fins 2028. Al final, aquesta temporada començo la 13a temporada del club. Si l'acabo, seran 16. Què més dir, no? D'una culer des de ben petita que porta aquest sentiment tan profund a dins i que vol seguir fent història amb aquest club. Sí, bé, clar que sí, era prioritari continuar aquí, continuar a casa. I m'agradaria agrair al Presi, a la Junta Directiva i després a totes les persones que han fet possible que jo segueixi aquí. Ha estat una negociació, com totes, doncs moments millors i pitjors, però crec que ho hem portat entre tots molt bé, crec que ens hem entès molt bé i això és el que em fa més feliç, no? A continuar aquí a casa i bé, gràcies a tots i a totes. Bé, sempre m'agradaria que sóc una persona molt ambiciosa, el meu caràcter sempre vol més, no em conformo amb res i crec que seguim tenint equip per lluitar per tot. Sé que el club farà una aposta forta i seguirà fent-la perquè puguem competir per tot durant molts anys. Així que la meva ambició sempre és màxima, la de l'equip també. Volem seguir guanyant-ho tot i portant aquest escut al més alt del món durant molts anys. Sí, Dan, ara parlava amb el Presi i m'explicava quina és la intenció amb aquest Spotify Camp Nou, tot el que s'està construint i tot el que es preveu. I molta il·lusió de poder tornar a jugar aquí. Vam viure grans nits en el passat i espero viure-les en el futur.